Hola, molt bona vesprada. Quan arriba el temps de magazín a Telesafor, nosaltres es venim així corrents a l'hotel RH Bairén de la primera línia de la platja de Gandia per a parlar-los avui d'arqueologia, perquè estem en la platja de Gandia, que és una de les principals destinacions turístiques on ve la gent a buscar relaxar-se, vora mar, prendre el sol, prendre el bany, però hi ha molt més a fer així quan la gent ve a vacances en Gandia. Precisament la seva riquesa arqueològica, i en aquesta línia de treball està centrant-se el nou arqueòleg municipal de l'Ajuntament de Gandia, Joan Negre, que també és director del Museu Arqueològic de la Ciutat Ducal. I nosaltres volem saber quines són les principals línies de treball de, com a aquest càrrec arqueòleg municipal que ocupa des de fa vora 5 mesos. I sembla que es treballa de valent per a fer una exposició permanent amb el ric fons del Museu Arqueològic de la Ciutat de Gandia. Parlem d'arqueologia en el magazín de Telesafor. Ja estem preparats, així el test de magazín a Telesafor, ja saben, des de l'hotel RH Bairén, així en la platja de Gandia, en primera línia de la platja de Gandia, per a parlar d'arqueologia. I és que cada vegada es treballa més fort en l'àmbit de Gandia en aquesta qüestió. I anem a parlar d'arqueologia de la mà de tot un expert. De fet, és l'arqueòleg municipal de l'Ajuntament de Gandia i director del Museu Arqueològic de la Ciutat Ducal, Joan Negre. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, parlem d'arqueologia, el que deia, cada vegada sembla que ja no només les administracions, sinó que la ciutadania en general té una major consciència del que suposa posar en valor l'arqueologia, els elements, els treballs arqueològics, perquè estem parlant de la nostra història i hem de cuidar-ho, hem de valorar-ho, hem d'exposar-ho i compartir-ho. Tu eres conscient, no?, d'aquest increment de l'interès. Sí, jo vull pensar que sí. Crec que la gent està començant a adonar-se'n que l'arqueologia no és només aquestes pedres que estan a la muntanya, que estan oblidades, apartades o amagades per la naturalesa que ha anat creixent al llarg del temps, sinó que és un motor econòmic, és part de la nostra història, part de qui som, ens explica moltíssimes coses, i posar-les en valor significa posar-nos en valor a nosaltres mateixa com a poble, posar en valor el nostre territori, la nostra ciutat, i sobretot significa ajudar com un més a que aportar una sèrie de punts a favor de vindre a conèixer Gandia, de vindre a conèixer la vall de la Safor, de vindre a conèixer la nostra història, les nostres tradicions i el nostre clima, que com ara bé vegem en estiu és poderós, immillorable i potent, sí. Tu acabes de dir que és un motor econòmic. De fet, el primer, quan anem de viatge, les vacances, el primer que fem és veure el llistat de museus per a visitar. Després parlarem de Safesan com a director del Museu Arqueològic de Gandia, que la veritat és que hi ha molta feina per davant, però arqueòleg municipal, oficialment, des del passat dia 4 de març, pràcticament són 5 mesos com a arqueòleg municipal. Ahí és una part més administrativa, no?, i de gestió. Sí, la plaça d'arqueòleg municipal a l'Ajuntament de Gandia té una càrrega de faena molt important, que és la de la gestió del nostre patrimoni, és la de la vigilància del patrimoni que no estigui excavat encara, és a dir, cada vegada que n'hi ha una llicència d'obres en algun lloc que poguera tindre alguna resta arqueològica, doncs ens encarreguem des del Servei d'Arqueologia i Patrimoni de l'Ajuntament de vigilar que no es faci malbé ningun element del nostre patrimoni, ningun element del patrimoni arqueològic que tenim a la ciutat de Gandia. El que acabes de dir és important, perquè quan el que acabes de dir, segurament moltes de les persones que estan veient-nos pensen, clar, és que abans, quan es trobava alguna resta, algun element arqueològic en alguna obra, el que feia és tapeu-ho abans de que ho veguin. Sí, això és un trist record de fa molts anys. Afortunadament, a Gandia, des de fa pràcticament 30 anys, tenim la figura de l'arqueòleg municipal, que fins ara havia sigut Joan Cardona, que havia fet una tasca enorme a l'hora de paralitzar qualsevol obra que es votara els permisos que la Conselleria de Cultura estipula com a necessaris abans de començar una obra en la qual puga veure's afectat el patrimoni arqueològic. Aleshores, cal agrair a Joan Cardona aquesta tasca que durant 30 anys ha fet per a protegir el nostre patrimoni arqueològic, el patrimoni arqueològic de tota la ciutadania de Gandia.
suposa que és satisfet d'estar al capdavant d'este càrrec com és arqueòleg municipal. Hi ha molta tasca per davant, no? Però tens les coses molt clares. Sí, n'hi ha una tasca molt important per fer, però el primer que vaig decidir fer quan vaig entrar al càrrec, quan vaig ocupar la plaça d'arqueòleg municipal, va ser la d'establir un pla estratègic sobre què feia falta fer a la ciutat, què era el més important, què s'havia fet durant aquests darrers anys i de quina manera podíem anar afrontant tots els reptes que ens presenta el nostre patrimoni, tant per conservar-lo, com per investigar-lo, com per posar-lo en valor, com fer-lo accessible a tota la ciutadania, tant la ciutadania de Gandia, com de la comarca, de les comarques veïnes, com de tota la gent que ens visita, perquè ens visita moltíssima gent per la nostra platja, el nostre clima, el nostre menjar, però volem oferir també una alternativa a aquest turisme de sol i platja, una alternativa que no siga excloent amb aquesta primera oferta, sinó que siga complementària. Hi ha una oferta patrimonial, cultural, que ajudi a la ciutat a estar al capdavant de l'elecció d'un destí quan la gent pensa en quin lloc anar. I dins d'aquest pla estratègic vam establir algunes línies de treball, com són, per exemple, el castell de Bairén, que cal posar-lo en valor, cal excavar-lo, també la nevasca de Marxuquera, el conegut anteriorment com el Moravit de Marxuquera, també un edifici molt important per a nosaltres, la cova del Parpalló, cal seguir aprofitant que tenim un dels 5 jaciments paleolítics més importants del món a la nostra ciutat i posar-lo en el lloc especial, en el lloc de primera fila que es mereix. Sí. I com estos tants altres que vam incloure al pla estratègic i que tota la gent pot consultar a la pàgina web del Departament d'Arqueologia i Patrimoni. Aquesta pàgina web és? Ara mateixa la tenim en arqueologia.gandia.org. Perfecte. Acabes de nomenar, ara anirem a Castell de Bairén perquè voldria la teva opinió respecte a una proposta de la passada campanya electoral que es va fer que a tots es posaran les mans al cap. Crec que ara podràs valorar-nos aquesta proposta. Té a veure en un telefèric, però abans, la cova del Parpalló. Sí que és veritat que en el moment de fer-se el centre d'interpretació actual que hi ha, va ser molt en els mitjans de comunicació, però sembla que està un poc oblidada. No se li dona, trau el potencial que té aquesta cova. Crec que no és veritat. Crec que la cova del Parpalló, igual que el centre d'interpretació del paratge natural Parpalló-Borrell, està molt ben aprofitat i està fent moltes activitats. Fins i tot aquest estiu, dins del marc de la programació de Platja Natura, s'estan fent visites que des de la platja pugen fins al paratge i tornen a baixar. Estan fent moltes activitats. L'empresa que ho gestiona actualment, que és Ideari, està fent moltes activitats durant tot l'any per a les escoles i per a les famílies que van a visitar-lo els caps de setmana, però és veritat que sempre es pot fer més. Sempre es pot fer més en l'àmbit de la cova, que és el que jo més domine, però també segur que en l'àmbit de medi ambient els especialistes podran dir-te més coses que es poden millorar, però en l'àmbit de la cova pense que es pot millorar aportant més ferramentes a les persones que fan les visites guiades per a que puguen explicar de la millor manera possible a tota la gent la importància de la cova del Parpalló, per què era un lloc tan important, per què la gent durant el Paleolític Superior se n'anava i es congregava al voltant d'aquesta cova i es dedicaven a pintar milers i milers de plaquetes i quina rellevància té això en el món actual. També, aquestes plaquetes avui en dia són patrimoni de la humanitat i cal tindre-les en compte sempre. Joan, Castell de Bairén deia que en la passada campanya electoral des del partit de Ciutadans es va fer una proposta de construir un telefèric des del castell fins ací, fins a la mar. Això era inviable. Bé, jo no vull que entrar per les lleis d'arqueologia. Sí, jo no vull entrar en la discussió sobre un projecte que mai s'ha plantejat en ferm i que no s'ha portat un projecte per a avaluar, però és cert que les lleis de patrimoni, tant les mediambientals com les culturals, protegeixen de forma molt especial els entorns naturals com són el de la Marjal de Gandia i els elements patrimonials de major importància com són els béns d'interès cultural, com és el castell. Construir un element extern tan agressiu a la vista i a la conservació del patrimoni com podria ser un element com el que menciones, no crec que haverà tirat endavant els permisos necessaris de conselleria tant de medi ambient com de patrimoni. Però és una qüestió que com mai s'ha plantejat sobre la taula,
no puc dir molt més sobre això. Afortunadament, un projecte que no s'haurà pogut dur a terme mai en la vida. Estem parlant com a arqueològic municipal, però a més, director del Museu Arqueològic de Gandia. Ahir suposa que una de les, no sé, quan vares accedir a aquest càrrec, una de les primeres prioritats seria posar ordre o anar catalogant tot el fons del museu. Aquest seria un dels principals objectius. Sí, el museu a dia d'avui està situat en l'antic Hospital Sant Marc de Gandia, en el carrer Hospital. Disposa d'una col·lecció prehistòrica molt important, sobretot basada en la cova del Parpalló, que és un dels elements patrimonials més importants que tenim, amb diverses plaquetes de la cova que tenim exposades i molt de material lític, puntes de fletxa, os treballat. Tenim molt de material, però és una col·lecció bàsicament prehistòrica. El primer objectiu que jo em vaig marcar va ser el d'ampliar aquesta col·lecció permanent que tenim a la resta de períodes, perquè la vall de la Safor és una vall molt rica en jaciments arqueològics, molt rica en elements materials que ens conten la nostra història, i penso que tenim materials més que suficients al depòsit d'arqueologia per poder contar quin és el nostre passat íber, el nostre passat romà, andalusí, medieval, fins i tot d'època Borja. També podem explicar el perquè de la importància de la canya de sucre, dels trapits, com la nostra història es pot anar relatant a través d'una sèrie d'elements materials, d'una sèrie d'objectes que simplement són l'excusa per a contar la nostra història. Un museu arqueològic no és un museu de pedres, no és un museu de ceràmica, és un museu d'història, però d'història a través dels objectes. Aquesta és la seva particularitat, la particularitat de l'arqueologia. Pense que Gandia té totes les característiques, té uns fons de museu impressionants com per poder tindre un museu de primer ordre dins del País Valencià, i fins i tot a nivell estatal tenim elements molt, molt impactants i que podríem fer del Museu Arqueològic de Gandia un element clau per a la gent que ens visita. Clar, perquè cada vegada, el que comentaves, Gandia és una de les destinacions turístiques més importants de tot l'estat espanyol, sobretot en la costa mediterrània. Molta gent, sobretot, ve per el sol i la platja, però cada vegada més la gent que ve per la platja, per el sol, ve per a visitar aquest patrimoni de Gandia, i agrairia aquesta exposició permanent del Museu Arqueològic, però és una tasca complicada, no?, que requereix el seu temps. És una tasca a llarga durada, està clar, no podem voler fer-ho tot de la nit al dia, però sí que és molt important planificar-ho bé. Ara mateix ja estem dissenyant el projecte museològic, que seran com les línies centrals de què és el que volem contar en el museu, quins materials anem a exposar i de quina manera anem a mostrar-ho. Però més enllà d'això, és com pedreta a pedreta, poc a poc, anar construint este museu que tots volem. Però penso que és que fins i tot ens ajudaria no només al turisme que ve per la nostra platja, per la nostra gastronomia, per el nostre clima, que també podria vindre a Gandia a conèixer el Palau, el qual venen pràcticament tots els que ens visiten, perquè és com la joia de la corona, però també podríem vindre al museu i conèixer gran part de la nostra història. Però fins i tot podríem dinamitzar altres tipus de turisme. Sense anar més lluny, l'any que ve, en abril, tindrem al Museu Arqueològic de Gandia un congrés internacional sobre els hospitals medievals, que vindrà gent de tota Europa per poder parlar sobre la importància dels hospitals a l'edat mitjana a tota Europa. En concret, parlarem en aquest cas de què es menjava i com s'alimentaven a les persones en els hospitals a l'edat mitjana. És un exemple més de com fer del museu un lloc que pugui atreure turisme, no només turisme de descans, sinó fins i tot turisme que vinga per treball, gent que vinga a fer una xerrada, gent que vinga a algun congrés que s'organitze o a tantes altres activitats que pot oferir la nostra ciutat fora de temporada alta. Clar, podríem dir que és crear comboi al voltant de l'arqueologia, no? Sí, exactament. És intentar un poquet que el museu siga el dinamitzador també de la vida cultural de la ciutat, que no siga únicament un contenedor d'objectes i d'una exposició permanent, sinó que al mateix temps siga el dinamitzador de moltes activitats, xerrades, conferències, debats, intentar que la gent s'anime a vindre al museu de manera quotidiana
i que ho aprofiten per a conèixer l'exposició permanent, tractar de veure alguna exposició temporal, si tenim temps de muntar-les també, i assistir a les diverses activitats que tenim en ment començar a posar en marxa a partir de l'any que ve. Tornant al Castell de Bairén, ahir hem de parlar d'una licitació per a treballar en el Castell de Bairén, que estem parlant d'una quantitat dels fons FEDER, ni més ni menys que 800.000 euros. Sí, exactament. Vam aconseguir una subvenció per part dels fons FEDER, que són fons europeus, el Fons de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, juntament amb els ajuntaments i la Generalitat Valenciana, i amb aquests fons ens van permetre tirar endavant un projecte de consolidació del Castell de Bairén per a evitar que continuï deteriorant-se, i una primera neteja del que seria l'entorn del castell per a poder dur endavant diverses excavacions i un projecte general d'investigació a partir de l'any que ve. A banda del Castell de Bairén tenim també el que seria la Nevasca de Marxuquera, el conegut com a Moravit, que també és un edifici molt important per al nostre patrimoni, que també va rebre una subvenció de 100.000 euros per tirar endavant un projecte també de consolidació, evitar que caiga l'edifici, que puguem conservar-lo, i allí es preveu instal·lar un xicotet espai interpretatiu sobre la Serra Falconera i sobre el comerç del gel i de la neu a l'edat moderna, al segle XVII, al segle XVIII, que és la funció que tenia aquest edifici en el seu origen, tal com Joan Cardona i Paco Blai, els arqueòlegs que van fer el primer treball sobre la Nevasca de Marxuquera, van demostrar fa ja aproximadament 10 anys. Joan, a molts ens agradaria, jo sé perquè es comenta en amistats, coneguts, a molts ens agradaria que pogués arribar a aquest moment de veure el Castell de Bairén reconstruït tal qual i com era històricament. Això pot arribar algun dia o és una tasca complicada, impossible? Si depèn de mi i dels criteris generals que n'hi ha a nivell europeu sobre conservació del patrimoni, això no es veurà mai, perquè va en contra de totes les normatives actuals de patrimoni el reconstruir volums, és a dir, el de reconstruir les parets, alçar les parets, tapar de nou amb teulà el que seria un edifici, sinó que el que avui en dia se'ns encoratja a fer és la consolidació, és a dir, evitar que els murs caiguen i treballar sobretot en el que seria el projecte de difusió, el projecte de donar a conèixer com era aquest edifici a través de la il·lustració, a través de la reconstrucció virtual, a través de les noves tècniques de realitat augmentada, però mai actuant directament sobre l'edifici, perquè al llarg de la història hem vist molts casos sonats, desgraciadament sonats, d'edificis que s'ha intentat fer una reconstrucció de com devien ser amb més o menys encert. I això és algo que a nivell europeu s'ha intentat frenar ficant una sèrie de normes o de conceptes bàsics a l'hora de restaurar aquest tipus d'edificis que el que defensen és la mínima intervenció i sempre a favor de conservar el que ja tenim però no reconstruir el que no sabem exactament com devia ser. Podem apostar per un centre d'interpretació del Castell de Bairén? Podem intentar parlar d'un Castell de Bairén totalment excavat de cara al futur, amb tots els espais consolidats, amb tots els espais visitables, amb una passarel·la per dins de la fortalesa per evitar que la gent xafi les restes arqueològiques, però que des de la passarel·la es puga veure absolutament tot el que hi ha dins del castell, veure totes les habitacions, amb panells informatius, amb un gran espai obert que ens permeta veure tota la marjal tal qual es pot veure ara. Podem parlar de recuperar el castell en les millors condicions perquè la gent el conega i perquè la gent comença a saber exactament allò de la fortalesa de Bairén, la primera capital de la nostra comarca, podríem dir, què va ser exactament i quina importància va jugar en la nostra història. No veiem que molta feina per davant, i a més, parlant de feina per davant, estem a les portes del mes d'agost, i això per als arqueòlegs suposa treball intensiu durant el mes d'agost, no? Sí, la veritat és que el mes d'agost és un mes molt intens sempre, perquè penseu que moltes de les intervencions arqueològiques ixen a partir de la iniciativa d'universitats o centres de recerca que compten amb molta faena dut a terme pels estudiants i les estudiants d'estos llocs d'estudi. I, clar, l'únic moment en el que tenen vacances és en estiu. I cal aprofitar aquest moment, i jo recordo quan jo era estudiant
que l'estiu era anar enganxant una excavació amb una altra. Era començar en juny, 15 dies en un lloc, 3 setmanes en un altre, un mes en un altre, i així anar fins a setembre, quan tornàvem a les classes, que tornàvem altra volta a la faena de ficar els colzes i tornar a ficar el cap entre llibres. Entre llibres, perfecte. Joan Negre, bueno, hem de dir que ara s'agafa vacances perquè tenim a Joan Negre, tenim el luxe de comptar amb ell en este grup mediàtic, en Ràdio Gandia Ser, en el temps de magazín de Hoy por Hoy Gandia, com a arqueòleg que cada dimecres en la seva secció Pedra sobre Pedra, i mai millor dit, es parla d'arqueologia, i ens obre les portes de molts jaciments i es dona plans també per aprofitar i apuntar en l'agenda. Per ara, vacances, la nova temporada reprèn és la secció, i moltes gràcies com a arqueòleg municipal en l'Ajuntament de Gandia, com a director del Museu Arqueològic de la ciutat ducal. Joan Negre, moltíssimes gràcies, sempre és un plaer parlar amb tu, de compartir aquesta passió per l'arqueologia, i a seguir treballant, que hi ha molt de treball per davant. Sí, moltes gràcies a vosaltres, i a veure si poquet a poquet la gent va conscienciant-se i prenent un poquet de donant-li el valor que té aquest patrimoni que tenim i que ens permet connectar millor amb el nostre territori i amb la nostra història. Estarem pendents del vostre treball. Moltes gràcies. Posem el punt i final a este temps de magazín que volíem dedicar a l'arqueologia. L'arqueologia en majúscules, perquè ja veuen que hi ha molt de treball a fer des del Departament d'Arqueologia, com a arqueòleg municipal, i també des del Museu Arqueològic de Gandia, per a treballar, per a posar ordre en tot aquest ric i fons de qualitat i aquesta exposició permanent. I ja han vist també, ja han escoltat, que en el castell de Bairén també hi ha molta tasca per fer. Posem el punt i final. Un dia més, gràcies per la seva atenció, i demà, a la mateixa hora, es trobaran ací, en el magazín de Telesafor.